Ens arriba el primer gros de la cursa. Així tinguem un grup de 7 atletes en el dorsal 543, el 3 i el 3. Un altre grup amb 4 concursants. Van arribar els capdavanters de la cursa. Dorsal 1406. Que suar porten ja. Així tenim el primer poblatar. Mireu-la, va, un aplaudiment, doneu-li ànims. El nostre company del grup Sencames. Molt bé, així tinguem un veterà. Sí senyor, endavant. Molt bé, dorsal 297. El 70, el 343. Anem. Encara no s'ha aparegut cap de fèmina. Molt bé. Va, Sencames, que no els vegem. Així tinguem el segon. Vicent, va, Botella. Un aplaudiment, va, ànim. Molt bé. Va, Quatretonda. Vamos, dorsal 254. Tenim 49, 21. Un altre de Sencames. Mig poblat, mig de Quatretonda. Ramon. Ja, pues a passar la primera xica pues han despistat. Va. Luego la segona xica. Vinga, ara ja molt bé, ara ja. Va, dorsal 633, la 203, 210. Un altre de la Pobla, Ponset. Vamos! Va! Vale, va, tira-li! Va, dorsal 1427, el 97. Molt estirat els grups. Molt bé. A veure quan us veu la xica dels Sencames. Va, dorsal 298. Molt bé, una fèmina. Marta, número 8. Va, endavant. Si tinguem una gent de Cocentaina. Va, que mos queda una volteta llau. Va, Irene, 203. Molt bé, vinga. Julián, el dorsal 217. Va, Ima. Un altre component dels Sencames. Tu.
Ens arriba així un altre grup de Cames. Anna, Josebi. Va, Jorge, Jordi. Jordi i Mari, va. Ah, Eli, tira-li una miqueta, va. Vale, Elisa, 476. Rafael, 418. No paren d'arribar molts corredors. Bueno, els recordo els agraïments a les empreses que han participat en la 9ª Volta a peu a la Pobla del Duc. Són les empreses Sermontuc, Clisport, Bibiloni, Bibifruit, Semilleros Cucala, Tenda d'Atletisme, quilòmetre 42, d'Ontinyent. On és el component dels Cames? Víctor. Va, així tenim el nostre veterà, 1301. Mireu això, els dos jovenets. I se la faran sencera, eh? Tendrías que haber nominado a ella. Son els xicotets. Així està la mare més orgullosa que el món. I el pare, clar. Bueno, també donar les gràcies a la clínica fisioterapeuta Global Fisio d'Ontinyent, a suministros y colocación del mármol Sumomar, Ortidet, Clínica Dental en Lutxent, Viveros Enrique Bravo de la Pobla del Duc, Tenda de Material Esportiva y Paperería Idees y Esports de la Pobla del Duc, a la Cooperativa Vitivinícola de la Pobla del Duc, al Centre Comercial La Vital de Gandia,